Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni les biens qu'on m'a fait, ni les mal, tout ça m'est bien égal. Non. C'est payer, balayer, oublier, je m'en fous du passé. Avec mes souvenirs, j'allume le feu, mes chagrins, mes plaisirs. Je n'ai plus besoin d'eux. Balayer les amours avec leurs trémolos. Balayer pour toujours, je répare à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni les biens qu'on m'a fait, ni les mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie, car ma joie, aujourd'hui, ça commence avec vous. Una vegada vaig anar a Saarbrücken, capital del Sarre, que de vegades ha estat francesa. Em van convidar junt amb altres escriptores europees perquè llegís els meus textos. Una actriu alemanya que fumava amb broquet i que s'havia casat amb un grec que feia unes amanides on els àngels hi cantaven, els interpretava. Em van demanar que els meus textos els llegís en català. Per què, si no els enteneu? I què hi fa? La llengua és música, també, em va dir l'alemanya rossa. I vaig llegir els meus textos en català. A primera fila hi havia un senyor gran que duia armilla i americana creuada, la calva rosada i els ulls d'un blau liquat. L'home assentia, reia, corrugava la cella en sentir els meus textos. Vaig pensar, heus aquí el típic exiliat català. Però no, no era català, sinó alemany. I molt alemany. M'ho va explicar mentre sopàvem en un petit restaurant on la mestressa era una senyora del poble sec que feia unes insinuacions de paella força aprofitables. Un ex-hippie tocava esquitxades de cante hondo. Ho havia après amb els gitanos del Sacramonte. Vam brindar amb cava alemany i el vell em va dir que ara vivia en un asil, però que de jove l'havia correguda. L'home em parlava en un català perfecte, amb fonètica d'entre guerres. Havia estat a Catalunya del 1929 al 1936, treballant a la indústria surera de Palafrugell, i que ara, cada cop que tornava a Calella o a Llafranc, sentia que li havien robat la joventut. Va fer la guerra amb el Reich, va entrar a París, i com que la guerra a França va ser tan curta, es comprà una gramàtica russa per no avorrir-se. Amb uns companys escoltaven clandestinament les emissions de la BBC per veure si aquell disbarat s'acabava. El van enviar al front rus i entre els marenys del nord el van fer presoner. Els soviètics li anaven a clavar un tret al clatell i ell, en un rus gairebé perfecte, els va dir
es que ara mateu els presoners de guerra. Els russos no se'n sabien avenir que un jove soldat del nacionalsocialisme nazi parlés la seva llengua. No el van matar i el van enviar a un camp de presoners de guerra. Allà no va poder comprovar que en són de bones les sopes russes. Senyora dels bedolls russos, com de les aigües blaves verdes de la costa catalana. Massa joventut per enyorar. No va poder tastar les sopes russes, però va arribar a la conclusió que totes les guerres fan fàstic. Li vaig dir que havia escrit dos llibres sobre la barbària nazi i que mai no havia tingut l'ocasió de sopar amb un exsoldat del Tercer Reich. L'home em va mirar amb els seus ulls d'un blau líquid i va demanar una altra ampolla de cava. L'ex-hippie destrossava amb el cor el que li havien ensenyat els gitanos granadins. I la senyora del poble sec ens mirava. I mentre ens mirava, ens embolcallava tots amb el somriure internacional de la tendresa. Diuen que els morts no ens deixen fins que ells no volen. Hi ha com un fil molt llarg i invisible que ells descabdellen i descabdellen fins que ben fluix el deixen anar. Aleshores ja ets lliure i pots continuar vivint. Tot això li explicaren a l'Argentina quan era petita, un dia que anava de Rosario a Buenos Aires. Era de nit i al cel la Creu del Sud feia pampallugues, com una enorme llum de neó. Sempre s'ho havia cregut això que els morts no et deixen fins que ells no decideixen deixar-te. Però va arribar un dia que la filla no hi era i la casa era plena de coses. La filla havia tingut més coses que no pas ella. Més vestits, més discos, més llibres. Però això a l'Argentina li semblava natural. Els fills omplen el món de coses i així els adults se senten vius. Però la filla no hi era. I la va buscar. 3 anys buscant-la, perquè la filla no era morta ni viva. Només que no hi era. 3 anys buscant-la i la vista se li va fer petita resseguint llistes i els peus envelliren més que el cos de tant caminar. Com quan era petita i la traginaven de Rosario a Buenos Aires, l'Argentina buscava la Creu del Sud i li pregava. Digues que la filla és morta. Digues que la filla és morta. Però la Creu del Sud s'havia tornat muda i ella no podia descansar. Sabia que morir era dormir, ho sabia. Encara que havia llegit pocs llibres, molts menys que la seva filla, que en tenia tants. I va conèixer altres dones que també desitjaven que els seus fossin morts. Morir era el llarg son dels estimats. Morir era el seu repòs. Aquestes dones no es van comunicar amb llargues proclames, no feren gaires discursos, no elaboraren estratagemes caríssims per organitzar el món. Aquestes dones volien deixar de caminar i no podien. Volien descansar i no podien. I les dones
les mans unides, feren una rotllana al voltant d'una plaça. Totes amb un mocador blanc que no és el color de la mort. És el color dels desapareguts. Va passar el temps i la llista dels que se n'havien anat, però no havien mort, només que no hi eren, anava augmentant. Les dones s'estimaven entre elles i feren un fil invisible, tan llarg com el que sostenen els morts quan encara no ens volen deixar. El país va canviar una mica només, perquè elles ho poguessin explicar al món. I el món va saber que a l'Argentina la gent no es moria, no dormia el son etern, sinó que ben senzill desapareixia. Mai no van trobar el cos de la seva filla. No va saber mai com va acabar. Si va morir bé, si va morir malament, si va patir, si la va reclamar quan se n'anava. Mai no li han dit encara, és morta. Mai no ha sentit aquesta frase, que només té un verb i que té un subjecte implícit. Ella hi era i no hi era, i la casa plena de coses que la filla ha deixat i no sap què fer-ne. I si les llença i ella torna? Ara potser li diran que sí, que és morta, que tots han mort i que no cal pensar-hi més. Que el seu país vol ser un país feliç. I com que vol ser un país feliç, els qui manen han indultat els que van fer que la seva filla no hi fos. Que no fos morta, que no fos viva, sinó ben senzill. No hi fos. A la nit, busca amb la memòria la Creu del Sud. Però aquesta, silent, ja no fa pampallugues. De vegades les estrelles senten pietat del dolor que no s'atura mai. Thank you.
10 conductors de una empresa de transportes madrileña apallissaren dimecres passat Mamadou. Y diu que li deien que era un negre fastigós y que se'n tornés al seu país. El negre fastigós, que és del Senegal, treballa de missatger i havia topat amb una furgoneta. Els redactors anglesos d'un informe sobre racisme per al Parlament Europeu acaben de notificar que no han detectat racisme a Espanya. El negre fastigós, després de ser convenientment baldat pels blancs civilitzats, porta ara el genoll embenat. Els redactors de l'informe asseguren que un 50% d'alemanys sent hostilitat contra els jueus. I a Florència, els defensors de la nostra raça immortal van estocinar un grup de negres i gitanos fastigosos. Però a Espanya, i també a Catalunya, des que vam llegir La cabana de l'oncle Tom, tenim una gran consideració cap als negres. 10 conductors d'una empresa de transports madrilenya apallissaren dimecres passat Mamadou i diu que li deien que era un negre fastigós i que se'n tornés al seu país. El negre fastigós és del Senegal. Els skinheads, que no són gens fastigosos i d'allò més educats, consideren que els negres i els moros haurien de tornar a casa seva. Són tan delicats que només ho consideren amb porres, cadenes i una navalla que alguns duen com aquell qui no vol la cosa. Els skinheads, però, no són fills de ningú. Van néixer de la ingènua conjunció d'un òvul i un espermatozoide que es trobaren dins d'un contenidor. Segons sembla, els skinheads no han anat mai a cap escola i cap mestre no els ha dit que això de la superioritat dels gens de la raça blanca no és més que, si em permeten, una solemne bajanada. 10 conductors d'una empresa de transports madrilenya apallissaren dimecres passat Mamadou i diu que li deien que era un negre fastigós i que se'n tornés al seu país. Nosaltres, de racistes gens, per Nadal un gitano a casa, i això que en Patufet no preveia aquests casos de generositat. No, si us plau, vostè ho enreda tot. M'està dient que han apallissat un negre a Madrid i ja vol embolicar-nos a nosaltres, els catalans. I nosaltres, de racistes, res de res. Que no veu que som un poble perseguit? Com podem fer el mateix amb els forasters, encara que siguin negres? Segur que els skinheads, aquests espellifats de cap pelat, són fills de xarnegos. Benaurada bonomia dels cofois. Catalunya és una societat òptima, perfecta, pactista des dels temps de l'abat Oliva. Aquí no pallissaria mai un negre. És una llàstima que Voltaire no revingués de l'infern per conèixer aquests catalans que viuen en el millor dels mons possibles. 10 conductors d'una empresa de transports madrilenya apallissaren dimecres passat Mamadou. Tota societat que tremola és racista. I la nostra no se n'escapa. La víctima esdevé botxí quan es topa amb algun cara més desvalgut. I això passa aquí, a Singapur. De moment, els gitanos, encara que siguin rics, no travessen els límits que marquen les regles de la nostra convivència. Dels negres, dels marroquins i dels gitanos pobres no en podem dir res perquè no els veiem. Amb ells practiquem allò que els mexicans anomenen ninguneo, és a dir, els podem tenir al davant però com si res. No hi són. Són incorporis, eteris. Som incapaços de pallissar-los, tampoc els direm pas fastigosos. Però potser estaríem d'acord amb allò que preconitzava Eugeni d'Ors. L'emigrant que arriba a Catalunya hauria de passar per un examen físic i psicològic. Així no s'hi escolarà la pobresa. I és que s'està tan bé en un país on hi ha gent que pel sol fet que ja no recorda d'on ve, és tan poc fastigosa.
prostituta italiana, ha escrit un llibre sobre la seva vida. L'experiència del seu ofici, que no és pas el més vell del món, l'ha dut a afirmar: els homes són esclaus dels seus genitals. No és cap revelació. Prou bé que ho sabien els eremites i per aquesta raó Sant Antoni va escapar al desert, amb la idea que potser en un paratge feréstec escaparia també de la temptació. El dimoni, que coneixia bé les febleses dels homes, es va disfressar de dona, precisament perquè sabia que l'home és esclau dels seus genitals. Sant Tomàs deia que les prostitutes eren tan necessàries com les clavegueres en una ciutat. Però són de debò esclaus dels seus genitals? Carla Corso ha conegut només un tipus d'home. És l'home que no ha reflexionat sobre el seu desig. L'home que creu que les seves necessitats són naturalment universals i creu que no s'hi pot fer res. Viu subjecte a les servituds de la testosterona, l'hormona sexual masculina. Les dones llestes se n'aprofiten d'aquesta servitud. Saben triar l'home que viu esclau dels seus genitals i s'ho fan pagar. Amb un bon matrimoni, una bona feina, o com abans, amb un bon anell de brillants que després es podien vendre. Diuen que tot cavaller és un violador que s'ha fet l'autocrítica. Potser sí, però per mi la mentalitat masculina, quan només es dona a conèixer sexualment, és un misteri. Com misterioses hem estat les dones per als homes. Però ja no som els temps de Freud i sobretot dels seus deixebles, que burxaven en el passat els records més escabrosos. Jung deia que al passat hi ha foscor i llum. I les nostres vides no estan tan subjectes al sexe com ens han fet creure. Algunes pel·lícules de Hollywood ens presenten individus obsessionats de tal manera pel desig sexual que creuen que la comunicació es resol en interminables escenes de llit. L'home no pot apaivagar les seves pors només en posició horitzontal. És cansat. És car. És una mentida. L'home és molt més que sexe. I és aquest molt més el que ens costa tant de definir avui dia. Menyspreant l'esperit, ens ha quedat el cos, que decandeix, que esdevé una deixalla. Hem introduït les frustracions del desig sexual inassolible en ell mateix, dins les relacions de poder, l'afany de diners, el deler de possessió. Perduda tota fe en la transcendència i desapareguda la solidaritat, ens ha quedat el cos com habitant decebut en un femer. Mitja vida per un orgasme ben resolt i l'altra mitja és només un anar fent. I no és ben bé així. El sexe, com una totalitat, és un ideal impossible. Només el camí, els projectes, els dubtes són alliberadors. He donat el meu cos a una dona barata, diu un dels nostres poetes. No li donava el seu cos, sinó la seva por. Com aquests individus que es troba la prostituta Carla Corso. No es dona res, no es ven res, no es compra res. Només és la transacció del fàstic o la desesperació. Una estona amb una prostituta és un parèntesi en la por. Pel genital s'escola aquest terror de l'home que no ha pensat en ell mateix. Perquè no ha après a contemplar l'altre com un ésser diferent i semblant alhora. La tendresa segueix sent un luxe. Es serveix de franc. No es compra ni es ven. No entra dins les lleis del mercat per arribar-hi. De vegades cal tot una vida. I els genitals tenen tanta pressa que no escolten les lliçons del pas del temps. Thank you.
Acabo de llegir un llibre difícil. Els fills diferents. Escrit per l'Anna Vila, que és la mare de la Sandra. Una nena amb paràlisi cerebral. I no és que el llibre sigui difícil de llegir, sinó que ens aboca el conegut tema dels éssers diferents sense l'ensucrament líric que de vegades es fa servir per calmar la nostra consciència. La Sandra és un d'aquests infants que creixen i es van quedant petits. No creixerà encara que es faci gran. Tan enorme que la mare ja no la pot dur a coll. Li demana a la mare pipí a cada moment i amb 16 anys ja fets, no la poden deixar sola. La Sandra és l'ombra de la mare. El cordó umbilical no es tallarà mai. Conviure dia a dia amb les nits tenses, opaques, amb un fill que abans els deien subnormals o deficients i avui disminuïts psíquics, no dona gaire per la literatura. Des de la primera pàgina, l'autor ens endinsa dins el dur desig de durar. No ens estalvia tota la violència continguda contra el propi desig de viure, que té una mare que veu créixer un fill que no creixerà mai. L'Anna Vila sap que la tendresa es paga molt cara i el goig del primer somriure hi segueixen nits d'insomni, el pelegrinatge d'hospital en hospital, la indiferència i ignorància dels metges, la rentada de mans de la Seguretat Social. L'Anna Vila intueix que la nostra organització social preveu, amb hipocresia, que aquests fills que no creixen vagin desapareixent a poc, no són productius. Els fills diferents sabem que la Sandra és així a causa d'un mal diagnòstic de part, que té problemes d'oïda, de vista, i que no va començar a caminar fins que no tenia 5 anys. Asfixiada durant uns minuts, el seu cervell es va lesionar per tota la vida. I l'Anna Vila ens descobreix, instant darrere instant, tot el procés maternal de reconeixement d'una filla diferent. Els dubtes, les angoixes, la comunicació a través dels gestos, els progressos lents que duen a un somriure fugisser, a una mirada que de vegades té una lluentor especial. És la mare enfront del món dels altres amb un fill anomenat diferent, perquè ben estàtiques són les mesures de la normalitat. És la mare que no demana pietat, sinó el nostre coneixement del cas. Individualitzant la Sandra, podem entendre totes les mares que tenen un fill que es fa gran i no creix. L'Anna Vila, doncs, ens endinsa a l'infern del dolor. I una vegada allí, ens dona la mà junt amb la Sandra, perquè en tornem a sortir. L'Anna Vila no vol que la seva filla visqui més que ella, perquè no mitifica la bondat humana. Cap pare o mare d'un fill diferent ho vol. Diu: si veig que el món que l'espera és dur i incert, me l'emportaré amb mi. La medicina ha avançat prou perquè els fills diferents visquin més, però els pares envelleixen i es guarden amb pànic l'aïllament dels seus fills el dia en què ells desapareguin. Quan arriba un moment de calma, quan la Sandra no fa una rebequeria ni xiscla ni es mou a batzegades, la mare sent que es troba als núvols. I encara que sola com a mare, l'Anna Vila descobreix, en silenci, que s'estima la Sandra. Acabem de llegir Els fills diferents amb la sensació d'haver descobert una mena d'amor que no admet la lírica del paternalisme.
perquè és un amor nu, nítid. Un amor que encara no ha descobert la paraula exacta, precisa, per a ser expressat. El Nadal m'excita els malucs i em torna apoplèctic i ha d'ocarterius claròtic. Cridava l'avi, que es priuejava. La dona, escardalenca sense remei, després de tants anys amb règims miraculosos, pastava les pilotes, preguntant-se si havien de ser rodones o ovalades. En aquella casa tothom odiava el Nadal. El germà del senyor que es priuejava odiava el Nadal perquè li recordava que ell no era l'hereu de la fàbrica de xinxetes. I havia de somriure el seu germà, el senyor que es priuejava, perquè Nadal és Nadal. I venien els fills del germà del senyor que es priuejava i que durant l'any no es feien amb el pare perquè aquest no havia beneït el matrimoni pel civil d'ambdós. No hi faltaven els nets, l'un de la banda punk i l'altre de la banda heavy, però tots dos fidels adoradors dels Pets, nova versió esquinçadora del romàntic generacional. La dona del senyor que es priuejava s'havia passat 60 Nadals tirant pilotes a l'olla, sense arribar mai a desxifrar el dilema. La pilota és rodona o ovalada? Per contra, la dona del germà del senyor que es priuejava era una dona feliç. Mai no li havia passat res que calgués recordar i a cada Nadal se li estovava la llàgrima. Tots se'n reien d'ella. El seu melodramatisme era la tòfona que faltava sempre a la pilota de la senyora del senyor que es priuejava. I venien els fills de la casa, tots casats per tercera o quarta vegada, i el senyor que es priuejava es feia un embolic amb tanta jove nova, cada vegada més bufona, cada vegada més joveneta. I també venien els nets. L'un jugava a la borsa i feia cara d'ensopit. L'altre també jugava, però no feia tanta cara d'ensopit. I el tercer estudiava per inspector d'Hisenda i anava al psiquiatre, perquè no volia ser inspector d'Hisenda, sinó dissenyador. I també venien les filles casades, cadascuna dues vegades, la primera vegada amb un company de curs i la segona amb un company de reciclatge. I venien els nets del senyor que es priuejava, dos d'ells beneficiaris del do de no treballar mai, perquè Déu els havia beneït amb uns pares liberals i amb una crisi permanent d'ofertes de treball. I el tercer s'havia fet hippie i cridava com un energumen que no hi havia ningú que li xullés la cabellera. Mentrestant, la senyora escardalenca de la casa, després de 63 anys, encara es demanava si la pilota havia de ser rodona o ovalada. I entre sospir i sospir exclamava, mig consirosa, que hi ha coses que no moren mai.
en aquella casa tothom odiava el Nadal. Però mai deixaren de celebrar-ho. El Nadal era el segell perenne, impertorbable, de la seva fe en la supervivència de l'espècie. Vull un llibre per la meva senyora. Que què li agrada llegir? Què vol que li digui? És una dona. Un cor sensible. Li agraden les novel·les, ja m'entén, vostè és una dona. Potser una novel·la entretinguda. No gaire procaç, vull dir que no sigui una porqueria d'aquestes que s'escriuen avui. Ja m'entén, vostè, una novel·la decent, perquè la meva dona és molt decent. Voldria un llibre per al meu home. No, no llegeix gaire el meu home. Només el diari. Quan ens vam casar només duia un llibre i em va assegurar que aquest llibre l'havia llegit. Doni'm un manual, no sé, un manual que ensenyi alguna cosa de manera ràpida. Entenedor. Que sigui fàcil de llegir. Com aprendre a dir no quan sempre diu que sí? Ah, potser aquest. El meu home és una mica ànima de canti, sap? Sí, a mi doni'm les darreres novetats en novel·la i me'n fa dos paquets, ja ho sap, com sempre. Les novel·les verdes, aquestes que avui en diuen eròtiques, me les posa a part. Voldria dos exemplars de la mateixa novel·la. Sí, aquesta mateixa. Diu que és un pèl pornogràfica. Ah, això, dos exemplars i posi'm una rosa a cada paquet. Jo vindré a les 6 amb una dona rossa, que és la meva, i tornaré a les 8 amb una de bruna. Bé, és una amiga. Ja sap, vull dir, no sé si m'entén. Té algun llibre dedicat especialment als homes poca vergonyes? Algun llibre que produeixi basques, vull dir, que faci vomitar? Voldria un llibre qualsevol, que faci bonic, que no calgui llegir. Amb sant, si pot ser. És per la dona, sap? Vull un llibre ben porc, ben porc, ben porc. És per una tia que està molt bona, però que se'n fa l'estreta. Oi que m'entén? Voldria un Kama Sutra abreujat. És per un tio que és un imbècil, però que està boníssim. Vull el llibre més bonic que no s'hagi escrit mai. M'acabo d'enamorar ara mateix. No tindria pas un llibre que faci parlar als tímids. Vull un llibre ben gruixut per posar-ho al menjador de casa, perquè vaig comprar una Torre Eiffel una mica torta i cau a cada moment. Vull un llibre per les meves nenes, que encara són jovenetes, sap? Un llibre que no els faci mal. Voldríem un llibre per al papa, un llibre una mica innocent, un xic antic, perquè ell no en sap res del món d'avui. Vull un llibre que digui que l'estimo. Vull un llibre que digui com ho diu. Voldria un llibre que no digués res. Voldria un llibre que ho digués tot. No tindria pas un llibre que no parlés de ningú. Vull un llibre que enraoni de tothom. Vull un llibre amb receptes de cuina que facin trempar. Voldria un llibre que m'ajudés a viure. Vull un llibre que no faci pensar.
Vull un llibre que et faci entendre la música en 3 dies. Voldria un llibre on surtis jo. Jo també m'apunto als moments de plenitud efímers. M'apunto a l'escalf del vi que comparteixo amb els amics. M'apunto a la ironia que matisa sense destruir. M'apunto a les àries de Verdi i a les obertures de Wagner. M'apunto a la poesia i a la música, sense saber, com Strauss al Capriccio, què són primer, si els sons o els mots. M'apunto a l'amistat que no troba explicació racional i que tanmateix no deixa de durar. M'apunto al diàleg dels intel·ligents. M'apunto a la maldat quan aquesta és gandula i a la beneiteria quan calla. M'apunto al silenci d'una amiga que només m'escriu quan té alguna cosa a dir-me. I també m'apunto al record d'un poti-poti que vaig menjar un dia a la vora del mar. M'apunto als versos quan no són ximples i a les pel·lícules que ens deixen només una seqüència immortal dins dels ulls de la ment. M'apunto amb els adolescents que saben que quan dormen els creix el bigoti i m'apunto amb les noies que estan tristes i que no saben per què. M'apunto amb l'home del barret que creu el carrer tot sol, sense veure-hi, enganyant la dona dient que no és sec. I m'apunto amb l'andalusa que riu mentre m'explica les desgràcies familiars. M'apunto amb el borratxo que no fa mal i amb la vella prostituta que tot el dia es queixa de les cames. M'apunto a les interminables discussions sobre si el capvespre a l'Empordà és més bonic que no pas a l'Alt Urgell. I també m'apunto amb els que encara són capaços de perdre l'oremus per un pronom feble mal col·locat. M'apunto amb els que hipotequen rendes per un somni de la infantesa. Amb els que no en tenen de pintura i s'embadaleixen davant d'un Rembrandt. M'apunto amb els que no corregeixen el mal català de l'amic, però que pateixen en veure els estralls de la nova fonètica. M'apunto amb els que encaterinen amb les mentides de la fabulació. Amb els que plagien. M'apunto amb els somiadors d'ofici, com l'Álvaro Conqueiro i el nostre Joan Perucho. M'apunto a tot el que hem oblidat i el que volem recordar i no podem. M'apunto amb els ingenus que no temen dir en veu alta els seus pensaments i amb els que de tant en tant fan una lleugera relliscada. M'apunto amb els que es moren cada dia un xic, amb els que no saluden la hipocresia com el menor dels mals possibles. M'apunto amb els enamorats que no creuen en l'amor, amb els que no tenen pressa i per tant no destorben el veí. M'apunto al parlar per parlar. M'apunto amb els que baden i conviden a badar. M'apunto amb els que saben per què riuen i per tant no els fa cap vergonya plorar. M'apunto amb els que perden el càrrec perquè saben que tota injustícia no du a l'ordre, sinó un desordre més gran. M'apunto, en conseqüència, a tot allò que la guerra desbarata, a tot allò que després costa tant de tornar a compondre. La guerra no és només un afer sagnant. És inútil. Bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien. C'est payé, balayé ou
oublier. Je m'en fous du passé. Avec mes souvenirs, je allume le feu. Mes chagrins, mes plaisirs, je n'ai plus besoin d'eux. Balayer les amours avec leur trémolo. Balayer pour toujours, je répare à zéro. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, ni les biens qu'on m'a fait, ni les mal, tout ça m'est bien égal. Non, rien de rien. Non, je ne regrette rien, car ma vie, car ma joie, aujourd'hui, ça commence avec vous.